Benvinguts a un nou episodi de la història d'Andorra. Soc en Domènec Vascompte, historiador i arxiver del Comú de Carillo. Avui us parlaré de la incidència a Andorra, de la guerra de successió i de l'aplicació del decret de Nova Planta a Andorra. Bé, tots hem sentit parlar de la guerra de successió, sí, aquella guerra que va començar amb l'enfrontament entre Felip V i l'arxiduc Carles d'Àustria per veure qui havia de ser el monarca dels regnes hispans. Parlo de regnes hispans perquè en aquells moments parlar d'Espanya encara no és possible. Parlem d'un regne de la corona de Castella, parlem d'un regne de la corona d'Aragó. Bé, doncs, dit això, la guerra es va estendre des del 1705 fins al 1715, és a dir, uns 10 anys de guerra, per tota la península Ibèrica i, de fet, va acabar en el regne de Mallorca. Per què va esclatar aquesta guerra? Doncs, senzillament, perquè el darrer rei de la casa d'Habsburg, Carles II, va morir sense descendència i, per tant, la casa d'Àustria no tenia continuïtat a dintre de la monarquia hispànica i s'havia de buscar un relleu. Ell va pensar en la persona de Felip d'Anjou, conegut com a Felip V, per ocupar el tro de la monarquia hispànica. Aquesta decisió, acceptada en un principi, no va ser gaire més ben vista al cap d'uns anys i es va promoure l'alternativa com a rei de la península Ibèrica dels regnes hispans al Carles II, que era un germà de l'emperador de l'imperi austrohongarès. Els bàndols de la guerra eren, per un costat, Castella i França, i per l'altre, la corona d'Aragó, les 7 províncies unides dels Països Baixos, Anglaterra i l'imperi austrohongarès. I hi ha un fet transcendental l'any 1711, i és que mor Josep I, emperador de l'imperi austrohongarès, i el seu germà Carles, el pretendent a la corona hispànica, doncs és nomenat emperador. Això va significar que les potències aliades en aquells moments no veiessin tan necessari donar suport a la corona d'Aragó i abandonaren, de fet, la seva participació en aquesta guerra, deixant els catalans i la resta de la corona d'Aragó totalment sols. Els últims moments d'aquesta guerra són prou coneguts per molts de nosaltres, que és el famós setge de Barcelona l'11 de setembre de 1714, i finalment la guerra acabaria amb la capitulació del regne de Mallorca l'any 1715. Com va incidir aquesta guerra en els habitants de les valls d'Andorra i les seves autoritats? Doncs mireu, l'any 1702, Felip V convoca unes corts a Barcelona i fruit d'aquestes corts doncs es decideix, arrel de tot el Principat de Catalunya, donar un donatiu voluntari per un import d'un milió i mig de lliures, i Andorra també en aquells moments és convidada, diguem-ho així, a participar en aquest donatiu voluntari. Les valls d'Andorra ho refusen, les autoritats andorranes ho refusen, dient que ells no poden dur a terme aquest pagament perquè posaria en perill la seva situació de consenyoriu i que, a més, això els obligaria a haver de fer contribucions també doncs, a les corts del comtat de Foix, com ells molt bé diuen en els seus escrits. No? Per tant, Andorra ja va quedar eximida d'aquest pagament. Quan l'arxiduc Carles arriba a la península Ibèrica, doncs sembla ser, arriba a Barcelona, i els andorrans, segons els francesos, els hi van anar a prestar homenatge o jurament de fidelitat. Bé, això crea molt malestar a nivell dels francesos i demanen als andorrans que donguin resposta a aquesta situació. Les autoritats andorranes, els síndics contesten que ells van anar a Barcelona, sí, a veure l'arxiduc, però per negociar els temes comercials, el dret de que poguessin continuar negociant o comerciant amb Catalunya i França, ja que molts andorrans tenien interessos a Catalunya i que, per tant, l'únic interès va ser mantenir els privilegis comercials, mai anar a prestar jurament de fidelitat a l'arxiduc. Directament, el que es veu és un cert suport dels andorrans cap a la casa de l'arxiduc, com es donava amb la major part del Pirineu, no?
I aquest suport, de fet, va ser bastant acusat en diversos moments, no? Abans, però, tornem a una mica a la guerra, i la guerra sí que es situa molt a prop d'Andorra, concretament a la Seu d'Urgell del 1706, s'ocupa la fortalesa de Castellciutat, que estava governada per 10 o 12 homes, només, i per tant cau fàcilment, no? Això fa que els andorrans tinguin molt temor, molta por, de que aquesta penetració ja pugui arribar fins al nostre territori, no? I el primer que fan és escriure al governador del comtat de Foix i explicar-li la situació. Els andorrans diuen que ells, malgrat tot, defensaran el seu territori amb els privilegis i amb les armes, si convé, i les autoritats franceses els hi contesten que vigilin sobretot la frontera i que es posin en contacte amb els alcaldes de Sigue i Vic de Sos per si tenen, si necessiten alguna ajuda, i al mateix temps els hi passin la informació que puguin tenir. Segons versió també del governador del comtat de Foix, s'acusa tres andorrans que van a comprar eugues o cavalls a la fira de Tarascó, concretament 52 cavalls, i que s'interpreta que aquests cavalls són per les tropes de l'arxiduc, és a dir, que el Consell de la Terra els vendrà després a l'arxiduc. També són acusats de que van deixar passar pel territori andorrà uns lladres de la vall de Querol, simpatitzants de la casa de l'arxiduc, per les valls d'Andorra. Tot i així, quan la guerra es va acabant, els andorrans sembla que donen també un gir a la seva posició inicial, i així l'any 1713 ens trobem que els andorrans s'adrecen a Feliciano de Bracamonte, mariscal de tropes de l'exèrcit de Felip V, amb una carta en la qual doncs el felicita per l'ocupació del Principat de Catalunya o la recuperació del Principat de Catalunya, i demanen doncs que empari les valls d'Andorra de forma benèvola, no? Acabada la guerra, es promulga l'any 1716 el decret de Nova Planta, i aquest decret el que fa és abolir tots els privilegis, totes les institucions i tot el fur, diríem, de govern que tenia la Corona d'Aragó i el Principat de Catalunya, no? Unificar una mica administrativament tot el que és el territori de la península Ibèrica. Per tant, doncs, és una transformació molt profunda dintre del sistema polític institucional català. Aquesta mesura el que farà és que institucions molt pròpies de Catalunya, com podien ser els veguers, els batlles, els consells de comú, els porters, els nuncis, doncs són suprimits, i per tant doncs es creen noves institucions comuns a tota la resta de l'Estat, no? Què passa doncs amb Andorra? Li posem entra dintre la nova planta o no entra dintre la nova planta? Bé, hi va haver un debat i realment es va estar estudiant la possibilitat, perquè és veritat que la proximitat entre Andorra i Catalunya donava a entendre de que Andorra potser podia ser una part del Principat de Catalunya, que tenia institucions molt comunes, que antigament també els andorrans alguna vegada havien anat a les Corts Catalanes, sempre cal tenir en compte que era per renovar els seus privilegis comercials, però que en cap moment Andorra s'havia declarat subjecte o súbdita dels reis de la Corona d'Aragó ni de Castella, però tot això creava com una confusió, perquè de fet hi havia molt desconeixement de la situació institucional d'Andorra gràcies a la insistència de les autoritats andorranes, i sobretot del bisbe Simeón de Guinda i Apéstegui. Doncs es va aconseguir que Andorra no s'apliqués al decret de la nova planta. Bé, això què provoca? Doncs provoca, en el fons, que Andorra, si en aquells moments havia estat una mica lligada o molt vinculada, i sobretot des dels principis, amb la història de Catalunya, doncs en aquests moments queda totalment desvinculada, queda totalment separada, i de fet aquesta idea d'Andorra com a territori més independent, més neutral, queda molt reforçada. Es reaferma aquesta identitat nacional, per dir-ho d'alguna manera, no? I aquesta identitat nacional també queda molt marcada amb un dels
fets més importants d'aquesta època. L'aparició del manual d'Igés d'Antoni Fiter-Rossell, no? En aquesta obra, encarregada pel Consell General, doncs una mica recull tota la història d'Andorra, el seu sistema institucional, el seu sistema judicial, i inclús dona una sèrie de consells o màximes per al bon govern del país. És a dir, clar, valorant tot això, fixem-vos que és molt curiós, no? Perquè el que per el decret de Nova Planta pues, és un fet molt dramàtic i per la història de Catalunya significa un punt i final a la seva trajectòria com a territori independent, per dir-ho d'alguna manera, clar, per Andorra és un nou punt de partida, és un tornar a començar, no? En fi, coses que tenen la història, no? Bé, jo simplement doncs, us vull agrair que m'hagueu estat escoltant durant aquests minuts. Jo us recomano que continueu seguint aquestes càpsules d'història que tan magníficament us ofereix l'Institut d'Estudis Andorrans, i simplement recordar-vos que entre tots guanyarem la guerra que estem portant ara en aquests moments, que és aquesta guerra contra el coronavirus. Moltes gràcies.